Bueno, moltes gràcies per venir a tots els assistents i moltes gràcies a Serveis Ferroviaris de Mallorca per haver organitzat aquest cicle de conferències. Bueno, jo avui parlaré sobre el ferrocarril i l'economia. I per parlar del ferrocarril i l'economia és quasi obligatori referir-se a un dels economistes d'entrada, un dels economistes que més va analitzar els problemes tècnics del creixement econòmic, que és el senyor Joseph Schumpeter. El senyor Joseph Schumpeter, un economista austriac, que és conegut, entre moltes altres coses, per haver desenvolupat el concepte de destrucció creativa, és a dir, aquells elements nous que s'incorporen a l'economia i trenquen, rompen en la dinàmica anterior i obrin una nova fase. El ferrocarril sempre serà un exemple clàssic de lo que se diu destrucció creativa. En Schumpeter deia, encara que posem 200 diligències una darrere l'altra, mai serien un ferrocarril. El ferrocarril és un canvi qualitatiu, un canvi trencador. Però en Schumpeter, a part d'aquest aspecte tècnic, també parlava d'una cosa molt important, que és impossible analitzar qualsevol societat, especialment des de la vessant econòmica, sense tenir en compte tots els elements que conformen aquell instant que venen d'enrere, és a dir, la història econòmica. Per tant, en Schumpeter defensava, ell, i ho va escriure així, que com a economista li donava un lloc preeminent a l'estudi de la història econòmica per explicar els fenòmens del present. I, bueno, i sense gaire més preàmbuls, a què ve cuento aquesta introducció d'en Schumpeter? Bueno, pues primer perquè la història del ferrocarril de Mallorca s'ha orientat bàsicament entorn a una vessant tècnica i material. És a dir, s'ha explicat el ferrocarril com una acumulació d'estacions, circuits, vagons, cotxes de passatgers, locomotores, xarxes, i com si fos una cosa material en si mateixa, sense un lligam prou explícit en el context econòmic. I per altra banda, i derivat d'aquesta visió un poc tecnòcrata del ferrocarril, també hi ha aquesta visió de que el ferrocarril arriba a Mallorca com una cosa caiguda del cel. És a dir, com si aquí fos una societat que no sabia el que era un ferrocarril i de cop i volta ens trobàvem amb un tren. És coneguda l'anècdota, que s'ha repetit moltes vegades, de que quan se va inaugurar la primera línia ferroviària aquí mateix, aquí de vora, hi havia gent que demanava on són les bísties que mouen el ferrocarril. Bueno, jo aquesta anècdota no me la crec, però jo crec que els mallorquins d'aquella època ja estaven prou assabentats del que era un ferrocarril i no necessitaven inventar-se aquestes històries. No? Per tant, de què parlaré? Parlaré de com el ferrocarril incideix en el creixement econòmic de Mallorca i a la vegada com la situació econòmica de Mallorca procura i de qualque manera exigeix la presència d'un ferrocarril. Bé, anem per parts. Un debat que encara no s'ha resolt, o sí, s'ha resolt, però està pendent, està ahí, en la historiografia sobre Mallorca, és aclarir a partir de quin moment podem considerar la societat illenca com una societat plenament moderna i integrada dintre del sistema món capitalista. I aquí hem d'introduir un element que ja varen posar de manifest, ja varen estudiar alguns historiadors, concretament en Jan de Vries, un historiador belga-holandès, que va acunyar el terme societat industriosa, perquè moltes vegades tendem a identificar el creixement econòmic amb indústria, i indústria amb gran indústria, com si només fos possible una economia de grans fàbriques, de grans inversions, etc. Bé, antes de que hi hagi una societat plenament industrial, hi havia una societat plenament industriosa. I antes d'una revolució industrial, en un sentit clàssic del terme, existia, o se va produir en molt de llocs, una revolució industriosa. I un d'aquests llocs, crec jo,
que es va produir a Mallorca. Què significa una societat industriosa? Pues, bàsicament, una societat on s'han generalitzat les relacions mercantils, s'orienta la producció cap en el mercat i la inversió se fa entorn de millores productives. Tot això acompanyat d'un augment de la capacitat general de consum de la població i una diversificació creixent dels intercanvis comercials. Bé, doncs, aquesta situació la trobam a Mallorca ja en el segle XVIII, molt antes del ferrocarril. Aquesta tendència a la substitució de l'oli com a input bàsic o output bàsic d'exportació i la seva substitució per altres coses que se produïen aquí, com vinya, vi, aiguardent, arbres fruitals, tèxtils de llana, cotó, cuiros, etc. És a dir, una diversificació. L'oli havia estat l'element principal per exportar i adquirir, importar blat, que Mallorca sempre va ser deficitària en blat, per tant s'exportava oli per comprar blat, però ara ja a partir del segle XVIII ja importa blat igualment, però s'exporta tota classe de productes agrícoles i manufacturats. És, per tant, una economia encara dominada pel capital comercial, on està molt oberta en el comerç marítim, se juga molt en les importacions i exportacions, apareixen el paper de les xarxes comercials, l'experiència dels grans mercaders, amb l'objectiu bàsic de superar els dèficits alimentaris i establir una estabilitat de preus. No? I per què parlo d'estabilitat de preus? Ara ho veurem. Una de les variables principals per conèixer l'estat d'una economia d'una societat és la situació dels preus. I una de les variables determinants són els preus dels productes bàsics. N'hi ha molts, però triarem els més bàsics de tots: blat, farina i el seu derivat, el pa. Són els elements que normalment s'utilitzen per conèixer com evolucionen el conjunt de preus d'una societat. I doncs bé, ens trobam a Mallorca amb una sincronia de preus a tots els mercats de l'illa, que és un dels elements més clars de la consolidació d'un mercat unificat. No hi ha un mercat a Manacor, un mercat a Inca i un mercat a Palma, sinó un mercat unificat, que depèn molt dels fluxos de capital. I aquí tenim una demostració pràctica. Això és una gràfica de l'evolució dels preus del blat entre 1860, és a dir, 15 anys antes del primer ferrocarril, i 1914. S'inicia la Primera Guerra Mundial. Com podeu veure, l'evolució dels preus del blat a Palma, a Inca i a Manacor són quasi sincrònics. Hi ha unes diferències molt petites en l'evolució dels preus. I la tendència, la línia de tendència que veiem, que la línia contínua, és una tendència progressivament decreixent. Dic que de cada vegada el preu va a la baixa. Es mostra clarament que els cicles de preus, tant a Inca, Palma com a Manacor i en el conjunt de l'illa, no venen determinats per les fluctuacions de les collites pròpies. De fet, el preu més corrent al llarg d'aquest període serà de 23 pessetes per hectòlitre, ben proper als 24,3 de mitjana general per tots els anys marcats. Però baixes collites, com les de 1893 o 1912, o excel·lents collites, com les de 1903 o 1907, no tenen incidència apreciable en els preus. Per què no tenen línia de tendència apreciable en els preus? Doncs mira, aquí tenim la producció de blat a Balears a l'any 1914, que és la més baixa de la sèrie que presentam, de fet, 91.982 quintals mètrics, i veus que aquí estan marcats les importacions de blat que compensen la baixa collita. És a dir, quan la collita és baixa, s'importa més blat. Això què indica? Que hi ha una economia molt dinàmica, molt oberta, on si fa falta una cosa, se compra. No és una economia en absoluta aïllada, sinó que és una economia perfectament integrada en el mercat mundial. En quant a l'oli, més de lo mismo. Fixeu-vos en els preus
Manacor, Palma, Inca també estan en perfecta sincronia. És un altre dels productes bàsics. El preu del pa a Palma, fixeu-vos, el preu del pa a Palma entre 1860 i 1936 pràcticament se manté superestable fins a 1918-1920, que és l'època de la gran inflació derivada de la Primera Guerra Mundial. No té res a veure amb la producció pròpia, sinó que el pa és car perquè el combustible és car. El que passa ara amb l'estretxa d'Hormuz, el combustible és molt car i tot el que se deriva del combustible s'encareix. En aquella època, les importacions de carbó i de llenya, etc., necessàries, encarien tot, i el pa, lògicament, també. I d'aquí la gran pujada. Però fixeu-vos que després del final de la guerra els preus ja tornen a baixar una altra vegada i tenen tendència a baixar. Però si comparam el preu del blat a Palma, en concret aquí tenim el conjunt de Mallorca, en altres llocs de la península, Valladolid o Barcelona, fixeu-vos que, curiosament, el preu del pa a Mallorca és més baix. I resulta que menjar pa, i quan dic pa me refereix com a aliment base, però a partir d'aquí molts dels altres aliments se'n deriven, no? És més barat a Palma que a Barcelona o a Valladolid, que és una zona propera a grans fàbriques farineres. I parlant de fàbriques farineres, recordeu que he dit que Mallorca era deficitària en blat, i aquí necessitàvem importar blat, i, curiosament, necessitàvem importar blat per a muntar la fàbrica de farina més moderna d'Europa. De fet, la farinera, aquí teniu una fotografia, era l'edifici més gran de Mallorca després de la Seu. Ho va construir Eusebi Estada per encàrrec d'una societat anònima que es va constituir en 1879 i va encarregar a Eusebi Estada que fes una gran fàbrica farinera. La va fer de vora la via, de vora l'estació d'Espont d'Inca, lògicament, enllaçada en la xarxa ferroviària, i en Eusebi Estada se'n va anar a Budapest a veure com funcionaven les fàbriques modernes de farina i va importar aquí el que se diu el sistema austrohúngar, el sistema austrohongarès, que és un sistema de molta de blat molt modern que desterra completament les pedres de mola, ja a base de cilindres. Per tant, és un sistema, en aquell moment, tecnologia punta. I aquesta companyia no només construeix aquesta fàbrica, sinó que arma una flota per importar blat de Rússia, de Crimea. Estem important blat per fer farina quan, teòricament, som deficitaris en blat. Per tant, aquí veiem un exemple clar d'iniciativa empresarial lligat a costos d'oportunitat que no va, aquesta vegada no va anar bé, però bueno. Índex de preus a Mallorca. Fixeu-vos, l'índex de preus a Mallorca en conjunt és molt estable fins el que he dit abans, la Primera Guerra Mundial, que els preus se disparen per una gran inflació que se va produir a tota Europa, no només a Espanya i a Mallorca. I si comparam el cost de la vida d'aquest mateix període entre Mallorca, Barcelona o Espanya, nova sorpresa. El preu de la vida a Mallorca era més baix que el d'Espanya o el de Barcelona. Tot això serveix per explicar-vos que és una economia viva, que és una economia dinàmica, que aquí els comerciants, els industrials, se mouen constantment, compren, venen, estan perfectament integrats dins del mercat mundial i compren i venen els inputs absolutament necessaris per mantenir l'estabilitat social. És, per tant, una societat, la podríem definir en quatre pinzellades, una societat on el capital comercial té una gran importància, això permet una gran estabilitat en els preus, com hem vist, la força de treball és barata, tenim múltiples testimonis que l'acrediten, és pluriactiva, se pot dedicar ara en això i després en això altre, per tant és una mà d'obra poc qualificada, com continua sent avui en dia. Bàsicament, la mà d'obra de Mallorca és una mà d'obra poc qualificada.
simplificada, és molt flexible i s'està donant un procés d'acumulació de capital modern, a base d'interrelacionar comerç i indústria. És a dir, s'està generant una classe social que no és nova, que ja ve antic, però que suficientment potent com per anomenar-la ja una classe capitalista moderna. Paral·lelament a això, aquí tenim les dades de creixement de la població se va concentrant progressivament a Palma, fenomen que se dona a totes les economies modernes. I el mercat interior està articulat. Recordo una de les conferències que se van fer aquí per part del professor Miquel Gallà, va insistir molt en el dèficit de camins. És cert que hi havia un dèficit de camins, però a partir de 1860 aquest dèficit ja està bastant, no diríem superat, però s'ha superat molt perquè ja tenim 1.400 i pico de quilòmetres de camins relativament ben cuidats, el qual ens dona una forta articulació del territori, del comerç interior. Se comencen a establir normatives per mantenir els camins, per exemple, se prohibeixen les rodes plenes, que deterioraven molt el camí, pròpiament dit, i s'exigeix que posin rodes en radis, etc. I un treball que van fer uns tècnics del Ministeri de Foment ens dona la relació de carreteres i camins a 1860. Ja tenim 4 carreteres principals, 6 carreteres de tercer ordre, camins i 185 camins. Dic que ja és una societat articulada, mercantilment, econòmicament. Si la gent no se mou, o si les mercaderies no se mouen, és perquè no hi ha necessitat de moure-se, però quan hi hagi necessitat de moure-se, se mouen. És una constant que se dona. I el port serà un dels elements més indicatius de com s'estan moguent aquestes mercaderies. Entre 1857 i 1920, en dades del comerç de cabotatge, tenim que totes aquestes mercaderies que van en augment constantment, fixeu-vos que és una línia d'una tendència d'augment, de moviment de mercaderies, s'està donant a tota Mallorca, però sobretot a Palma. Fixeu-vos que de tot el blau que seria tota Mallorca, la línia negra seria només Palma, la qual ens dona una perspectiva que Palma s'està convertint en el centre del moviment per allà on passa la integració de Mallorca en el mercat mundial seria Palma. Què s'exporta pel port de Palma? Doncs matèries primeres, combustibles, aliments i, en groc ho he marcat a posta, productes fabricats. Fixeu-vos que entre 1857 i 1920 l'exportació de productes fabricats, és a dir, de productes manufacturats, industrials, suposa entre més de la meitat del que s'exporta. Per tant, quina classe de societat agrícola endarrerida és una societat que exporta materials manufacturats? Evidentment, això no se sosté de cap manera, no? Estem davant d'una societat relativament moderna. Si comparam l'índex de producció industrial de Balears amb el d'Espanya, fixeu-vos que l'índex de producció industrial de Balears fins a 1960 aproximadament és més o menys igual que el d'Espanya. Dic que l'índex de producció industrial és un índex de producció normal, dintre del context. I el producte industrial per habitant a Balears és fins i tot superior al d'Espanya fins als anys 60, que ja cau, perquè als anys 60, com sabeu, hi ha un canvi de model econòmic, la indústria desapareix o tendeix a desaparèixer i és substituïda per l'economia de serveis, per el turisme, etc. Però si encara volem dades més concloents,
Aquí tenim la població activa classificada per segons importància del sector industrial. Balears, a 1860, ja era la setena, perdó, aquesta cosa tan sensible, la setena comunitat amb importància del sector industrial, a 1900 igual, però a 1930 ja érem la quarta comunitat amb importància de la mà d'obra empleada en el sector industrial. Només per darrere de Catalunya, no són bromes, el País Basc i Astúries, que són les que ocupen més mà d'obra industrial per davant de Balears. Bueno, vista aquesta panoràmica de general de l'economia, que és el que volia assenyalar, anàvem directament en el ferrocarril. I per anar directament en el ferrocarril, vos mostro un mapa del Mediterrani i un mapa de Mallorca en els dos principals ports, Palma i Alcúdia. Com sabeu, Alcúdia, l'antiga Polèntia romana, era la ciutat important, a l'època de l'Imperi Romà, era la ciutat important, amb un port obert al nord, un port obert en el Mediterrani, perfectament connectat amb Empúries, amb Marsella, amb Roma, etc., mentre que Palma era una ciutat secundària en relació a Polèntia. Aquí estan les línies bàsiques de connexió del port del nord i les línies bàsiques de connexió del port de Palma. Com veus, el port de Palma està orientat bàsicament cap a Àfrica. Aposta va ser la Medina Mallorca, la capital àrab de Mallorca, mentre que Polèntia era la capital romana, per dir-ho de qualque manera. Bueno, i amb aquesta situació, Palma, Alcúdia, en aquella època, tant Palma com Alcúdia tenien instal·lacions portuàries bàsiques, ports petits. Els primers projectes del ferrocarril se plantegen clarament, des del primer moment, connectar el port de Palma amb el port d'Alcúdia, o millor dit, tota la zona econòmica de Mallorca amb els dos ports, Palma i Alcúdia. Això ja apareix insinuat en el primer projecte d'en Pol Boví, 1856, fixeu-vos que ja estem parlant de just 20 i pocs anys després de la inauguració del primer ferrocarril de Stephenson, de 1832, vull dir que no és que estiguem molt endarrerits. Aquí hi ha el projecte de Germain Gispert. El projecte de Germain Gispert ja planteja clarament arribar a Alcúdia, a través d'Inca, fins a arribar al projecte de Germain Gispert des de l'any 57 fins al 65, i després arribam al projecte de Eusebi Estada, que serà el projecte definitiu de 1871. Tot s'ha de dir que Eusebi Estada el que fa la companyia del ferrocarril de Mallorca compra el projecte de Germain Gispert, li dona a Eusebi Estada perquè ho treballi i li faci la deixada. Bueno, Eusebi Estada és bàsicament un enginyer amb una mentalitat empresarial, plenament empresarial. Ha passat a la història local com el gran urbanista de Palma, però bàsicament Eusebi Estada, jo crec que a part d'urbanista, que ho era un gran home de negocis. Un home de negocis que s'involucra en mil i un projectes i ho fa amb una mentalitat plenament empresarial. I aquesta mentalitat empresarial ho du a elaborar aquest estudi, Estudio sobre la possibilitat econòmica d'un camí de hierro entre Palma i Inca, que és un verdader manual de com muntar una empresa. I per això, això és una còpia d'aquest producte, i ell, lògicament, amb aquests elements, planteja que, anem a fer
anem a veure com el ferrocarril s'integra dins aquesta economia nostra. I aquí vos he marcat un poc el que m'interessa resultar. Si imaginamos trazadas sobre el terreno las bisectrices de dos ángulos que forman, tendremos representada aproximadamente la zona cuyos productos concurren a la carretera Palma-Alcúdia y que es la misma que será servida por el ferrocarril. En definitiva, el que no s'havia estat de plantejar és això. Trazar les bisectrices, que diu ell, i agafar d'una manera directa tota la riquesa d'aquesta zona i transportar-la cap a les Port de Palma. I derivada, totes les zones que se connecten amb el mercat d'Inca, que ja se concep d'entrada com a mercat central de redistribució, tant cap al nord com cap al sud. Ell va estudiar, Eusebi Estada va estudiar tot el moviment de mercaderies que entraven a Palma. És un dels primers que fan realment un estudi de màrqueting. Ell i els seus ajudants se posen a les portes de Palma, perquè en aquell moment Palma encara tenia murades, i havien d'entrar els carros carregats de mercaderies i fan un estadillo. Cada dia entren tant de carros, tant de cavalls, tantes cavalleries úniques, tantes cavalleries amb 2 cavalls, tantes amb 4, diligències, tot. I fa un estudi i diu, bueno, tenint en compte tot el que entra i tot el que podria entrar si entràs per ferrocarril, això és un negoci redó. I així ho planteja en els accionistes de la companyia de ferrocarril de Mallorca. És, per tant, el que he dit abans, una visió empresarial que correspon a una societat plenament orientada cap a una economia capitalista, on el benefici és la motivació única i bàsica de la inversió d'una empresa ferroviària. Eusebi Estada insisteix, no volem subvencions, per tant no volem ingerència de l'Estat en l'empresa. Volem transportar bàsicament mercaderies. Els viatgers queden en un segon termini. Estalvi de tot el que no sigui absolutament necessari, eliminar costos de material de luxe, de cotxes cars, etc. Reduint al màxim l'ample de via. Quan més estret el ample de via, menys terreno s'ha d'ocupar per expropiar i, per tant, les curves poden ser més tancades, no és necessari fer grans curves si l'ample de via és més estret. Fer creuaments en lloc de doble via, convois mixtos, mercaderies viatgers, cotxes de 2 pisos, aprofitant en el màxim. Realitza aquest estudi que us he dit i en l'apartat de conclusions es refereix a la perllongació fins al Cúdia, així com Manacor passant per Sineu, però advertint del perill de comptar amb el port del Cúdia. I aquí ve un element clau. Eusebi Estada diu que seria un greu error perllongar el ferrocarril fins a Alcúdia. Per què? Perquè si el ferrocarril arribés a Alcúdia se produïa una disputa empresarial entre els empresaris lligats a Palma i els empresaris que poguessin desenvolupar activitat econòmica en el nord de l'illa. I com que la companyia que s'havia constituït, la companyia del ferrocarril, exactament, Ferrocarril de Mallorca, companyia del Ferrocarril de Mallorca, això era el nom inicial, estava constituïda bàsicament per accionistes de Palma, mercaders de Palma, letraferits de Palma, gent de ciutat. Quan Eusebi Estada va dir el que man d'ells, i el que man d'ells és que el tren no arribi a Alcúdia. Per tant, Eusebi Estada ja adverteix que arribar a Alcúdia no seria un bon negoci. El que sí seria un bon negoci és arribar al port, que és el que Eusebi Estada insisteix. Han de fer tot el possible perquè el tren arribi al port, no que no quedi aquí, sinó que arribi al port. Per què? Perquè ho diu talment. El único ramal cuya conveniencia en establecerse, desde luego, parece indiscutible, sería uno que, partiendo de la estación de Palma, terminara en el puerto para facilitar el embarque de las mercancías y que, atendiendo a sus condiciones particulares, quizás sería conveniente servir con
motores animados en vez de con locomotoras. Bueno, afegeix altres elements tècnics. No? De fet, està clar des del primer moment que els accionistes del ferrocarril volien dur el tren en el port, justament en els molls. No? Aquí he rescatat una carta que me va facilitar el bon amic que ja va morir fa molt d'anys, en Fernando Pujalte, on un accionista, això és una carta dels accionistes de la companyia dels ferrocarrils de Mallorca, dirigit al ministre, on li diuen que ja des del primer momento, en 1874, teníamos intención de llegar al puerto. I en funció d'aquest mèrit, que això està escrit en 1916, aquesta carta està escrita en 1916, però se refereix a 1874, quan el tren encara no s'havia construït, i intentant convèncer el ministre que els hi donguin prioritat per optar per la construcció del ferrocarril estratègic Palma-Santanyí, per oposició a altres companyies com podria ser el tren de Solla, que també se parlava que el tren de Solla podria optar a la construcció d'aquest ferrocarril estratègic. Entre parèntesis, vos informo que un ferrocarril estratègic és un ferrocarril impulsat per iniciativa dels militars per cobrir necessitats de defensa del territori, però que a la vegada pot ser utilitzat com a ferrocarril de servei públic normal i corrent. Per tant, la companyia del ferrocarril de Mallorca optava en aquest concurs del ferrocarril de Palma-Santanyí i ho guanya. Tots sabem que ho va guanyar i se va construir aquest ferrocarril Palma-Santanyí. Aquí tenim els primers projectes que fan Eusebi Estada per arribar al port. Fixeu-vos que tots hi ha un per ponent, un per llevant, tots parteixen d'aquí, que és l'estació, i que l'objectiu és arribar l'antes possible en el port. Curiosament, el que se farà serà un que travessa la ciutat primer en superfície i després per túnel. Però bueno, aquesta vinculació entre ferrocarril i port ja està, existeix des de l'inici mateix de la idea. Això és el que volia destacar. Perquè se dona la circumstància que tres personatges molt importants juguen aquest paper. Eusebi Estada, Emili Pou, primer president de la Junta d'Obres del Puerto, que eren amigos i col·legues, i el senyor Charles Toll Bidwell, cònsul de Su Majestat Britànica. És a dir, aquests tres personatges, en Bidwell, en Eusebi Estada i en Pou, a part de ser coneguts i gent que tenien una certa amistat, pues se reunien, feien tertúlies i tal, i Eusebi Estada és un verdader admirador de la indústria britànica, entre altres coses gràcies a les informacions que li dona en Bidwell. I aquesta influència britànica ja se manifesta des del primer moment. El material que compra Eusebi Estada per ferrocarril de Mallorca és britànic. Les locomotores són de la casa Nasmith Wilson, de Manchester. Els cotxes de viatgers són de la Brown Marshall, de Birmingham. El material i l'ample de via és de iarda anglesa, 914 mil·límetres. Supos que la majoria del públic d'aquí sap que el ferrocarril de Solla encara conserva l'antiga mida de iarda anglesa, de 914 mil·límetres, mentre que el ferrocarril nostre d'aquí ja té ample de metro que se va canviant als anys 80. Però fins aleshores tenien el mateix ample de via perquè havien de combinar mercaderies en les dues vies. Per tant, ja tenim aquí una primera manifestació de la influència britànica, a part de que s'han de prendre altres decisions, entre altres, la més important, on s'ubica l'estació de Palma. L'estació de Palma s'ubicarà aquí, on estem aquí. Encara hi havia les murades, i en Estada i la companyia, els accionistes de la companyia van haver de lluitar contra els militars, per dir-ho de qualque manera, perquè els militars exigien que no podria haver cap construcció sòlida de vora les murades per qüestions de defensa, i exigien que
l'estació estigués com a quilòmetre i mig de la murada, no? No sé, Vistada finalment aconsegueix que li deixin fer l'estació aquí, però fixeu-vos que són unes estacions baixíssimes, són ridícules. L'estació de Sineu és més imponent, l'estació d'Inca és més grossa que aquesta. Per què? Perquè els militars imposen que sigui una estació baixa, que no pugui servir de parapeto per atacar les muralles, a part de minar la base per si s'han de dinamitar, en cas de necessitat. Bueno, és per tant un ferrocarril relacionat des del primer moment amb esport. És un ferrocarril obert i a la vegada tancat per la mà. Obert, ara ho explicaré un poc millor. Això és l'Esport de Palma 1760. Com veus, és un espigón petitó. 1813 ha crescut uns 25 metres, pràcticament res. A 1872 ja ha crescut un poc més. Projecte d'Emili Pou, col·lega de Mossèn Vistada. I a 1872 és quan se constituït la companyia del ferrocarril. I a 1960, Esport ja ha crescut tot això, i 1960, perdó. Ah, no, perdó, 1900. Ara no sé per què aquí veia un 6. 1900 i 1935, fixeu-vos ja que Esport ja és un port relativament important, solcat absolutament de vies fèrries. És dir, que ja des de 1872 Emili Pou ja se planteja, per aquí han de passar vies i les vies arribaran. Les vies en aquella època, fins a 1935, 34-35, venien en superfície. Fixeu-vos, aquí hi ha el triangle de canvis de vies en superfície i això és el projecte de 1961, que ja és bàsicament Esport no ha canviat, s'ha ampliat cap aquí, però la configuració bàsica no ha variat gaire. Això és el projecte d'en Biel Roca, l'enginyer. Fixeu-vos, això era la línia original que passava, el que és vermell, passava per la superfície a Palma, partia de l'estació i arribava en el moll, i després ja, no, ho faig a l'enrevés. La línia groga era que s'anava per les avingudes, per la Rambla, i arribava en Esport, i la línia vermella serà que se construirà en forma de túnel i sortirà a el que ara és Espart de la Mà, que aquí s'insinua que ja hauria d'haver una estació, i de fet hi havia un projecte de fer una gran estació en el que era Espart de la Mà, considerant-la com a estació principal del ferrocarril. Aquí sabeu ja el projecte ja més clar, del túnel, sortida del túnel, etc. De què servirà aquesta connexió en el port de Palma? Entre altres coses, per importar, a part d'exportar, per importar coses urgents, per mantenir la industrialització de Mallorca, entre altres el carbó mineral. Sabeu que el carbó mineral és un input bàsic en la primera fase de la industrialització, antes de l'electrificació. En el carbó se mouen les màquines de vapor, se mouen el gas per fer gas ciutat, se fan moltes coses, i com veus, el creixement de les importacions i entrades de carbó mineral van en augment. A Mallorca també tenien carbó, sí, però teníem lignit. És un altre carbó mineral que se caracteritza per ser un carbó d'una relativa baixa qualitat. És un carbó que té molta terra, que quan l'empleen a les calderes, tant les locomotores com una caldera de vapor normal, fixa, aquests residus terrosos obstrueixen molt fàcilment les parrilles de cremar i cada dos per tres s'han de fer net. Per tant, millor importar carbó d'Anglaterra, hulla i antracita, que són carbons que cremen molt bé i nets. Tràfic dels ferrocarrils. La primera fase entre 1875 i 1951, fixeu-vos,
creixement del transport de viatgers. Pues, va creixent, lògicament, perquè se van ampliant les línies. Però què és el que realment importa? Pues que el moviment de les mercaderies. El moviment de les mercaderies és el que determina el negoci del ferrocarril. A part del ramat, que són bàsicament porcs vius. Mallorca va ser una gran exportadora de porcs vius. A l'època, els frigorífics encara no eren fiables. Tràfics fins a l'any 2000. Això sí, aquí acabaria la gràfica que ho he mostrat abans. Aquí ja a 1964 s'acaba el transport de mercaderies, que ha substituït ja bàsicament per camions, etc, per tràfic per carretera, i el tràfic de passatgers se manté relativament estable fins la gran pujada de l'any 2000, que ja és quan se torna a obrir la línia de Manacor, i després la línia de la Pobla, s'han obert altres línies i aquí ja estem cresquent a un nivell important. Aquí ja no ve ressenyat. Les exportacions lligades en el moviment ferroviari, fixeu-vos que el transport per ferrocarril, la seva línia de tendència, marca clarament la dinàmica de que la majoria o una gran part del que s'exporta gràcies al ferrocarril. I això per què és possible? És possible perquè la xarxa ferroviària, que és aquesta, la xarxa que se va construir i se va mantenir fins als anys 70, fins als anys 60 del segle passat, era una xarxa relativament important. Estem parlant de quasi 300 quilòmetres de vies fèrries, que lligaven pràcticament tot el territori, excepte la Serra, que ja tenia el seu propi ferrocarril, i fixeu-vos que tot és com un arbre que té el seu tronc principal, Palma Inca, i les seves ramificacions per dur tot cap a Palma, que continua sent el gran centre receptor i tant del que ve de fora i ho distribueix cap a la resta del territori com el que se reexporta cap a de fora. Però si a més li afegim a les línies construïdes, les projectades, fixeu-vos, tot el territori perfectament articulat. Va haver un intent de fer arribar un ferrocarril fins a Alcúdia, realment, una empresa que ho va posar en marxa, no se va aconseguir. Un altre intent d'arribar al ferrocarril fins a Artà i Capdepera, que després sí que se va construir, però que inicialment en els anys 1910-1911 ja se plantejava. Per tant, si totes aquestes línies projectades s'haguessin construïdes, juntament amb la realment construïda, tindríem un territori ferroviari amb una densitat similar o superior a la de Suïssa, la qual no està malament. Això és una cita de l'Arxiduc, un llibre de 1884, on ho deixa clar. Si se hubiera prolongado el tendido férreo hasta Alcudia y construido un ramal a Pollensa, pronto el puerto de Alcudia se habría convertido en el puerto principal de exportación de todo el este de la isla y encumbrado incluso como centro de expedición principal de gran parte de las regiones centrales. Pero como todo ello perjudicaría notablemente a Palma, donde radican la mayoría de comerciantes y gentes con interés en el ferrocarril, no es probable que aquell proyecto se haga jamás realitat. Paraules premonitòries, perquè ara sí que s'ha presentat un projecte per arribar fins a Alcúdia, però ja veurem si s'aconsegueix. Ja acabant, efectes derivats de la implantació del ferrocarril. Articulació definitiva del mercat intern, més facilitat per a les exportacions mallorquines i pel desenvolupament industrial, i es posen les bases d'un únic territori metropolità integrat. En negatiu, entre cometes, podríem dir que el ferrocarril va aprofundir la concentració productiva i humana a Palma, a la qual va desequilibrar un poc el territori, va trencar l'eix nord-sud i l'eix nord-sud-est,
va bloquejar Palma envers la resta del territori i, sobretot, se va especialitzar aquest ferrocarril, el fet de que se va especialitzar inicialment pel transport de mercaderies, va oblidar arribar a la costa. Va oblidar primer Alcúdia per interessos comercials, però a altres llocs tampoc li interessava. No li interessava ni el port de Capdepera, ni el port de Pollença, ni cap altre port que poguessin fer la competència a Palma. Conseqüència d'això, que quan el turisme comença a arribar massivament, el ferrocarril no té resposta. No arriba a les zones turístiques. A més, ja és un ferrocarril en decadència, un ferrocarril que no hi ha hagut inversions, etc. Vull acabar amb aquesta cita del professor Albert Quintana, que va escriure la seva tesi als anys 70. Tot Mallorca és una única unitat econòmica integrada dins l'espai. I això és fonamental amb un focus rector complex. Palma, una sèrie de nuclis industrials, Manacoll, Major, Inca i la seva àrea d'influència, que produeix en funció de la demanda interna i externa i en benefici de tota l'economia insular i amb espais especialitzats en l'oci. És dir, si Mallorca és un territori integrat i metropolità amb una sola unitat econòmica, és evident que el que Mallorca necessita és un metro. Si un espai metropolità necessita un metro que faciliti la mobilitat. Poques paraules. I res més per ara. Si teniu alguna pregunta...